Hola, molt bona vesprada. Divendres, últim dia laboral d'esta setmana, encara que esperem que siguin moltes les persones que estan respectant i complint d'aquest confinament domiciliari. I per això nosaltres continuem treballant l'equip de Grupo Radio Gandia per a fer-nos arribar a les seues cases a través de televisió i també de ràdio la informació, l'actualitat, però també, per què no, entreteniment. Necessitem estos dies més que mai. I avui tenim de tot, entreteniment, informació. I arrenquem per informació que ens interessa a totes i a tots com a membres de comunitats de propietaris. Així és que, perquè ja saben, alguns dubtes, puc pujar a la terrassa del meu edifici per a passejar i estirar les cames? Puc estar tranquil·lament en altres zones comunes de comunitat de propietaris? Eixos dubtes anem a solventar-los, eixos i molts més, en l'entrevista que anem a voler escoltar ara mateix, que ha realitzat la nostra companya Marina Vallès, a Joan Escrivà, que és el delegat en la Safor del Col·legi d'Administradors de Finques de València i Castelló. Escoltem. Els administradors de finques tenen estos dies una important tasca de divulgació per a garantir l'ús adequat dels espais comuns de les finques que compartim la majoria de ciutadans i per això avui en el magazín de Telesafor volem parlar amb Joan Escrivà, que és delegat del Col·legi d'Administradors de Finques de València i Castelló, així en la Safor. El saludem ja, Joan Escrivà. Què tal? Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per convidar-nos. Bueno, senyor Escrivà, volem aprofitar la seva presència a través de Skype per repassar doncs, alguns dels assumptes més importants que fan referència a l'ús de zones comunes en les nostres finques i, si li sembla, comencem per allò més fonamental que s'ha de respectar no només a les finques sinó en qualsevol lloc, que és guardar aquest metre de distància mínima amb els nostres veïns si coincidim en algun espai comú. És important això, veritat? Sí, és important i guardar-lo entre els veïns i entre els treballadors que estan fent feina en les comunitats de propietaris. És fonamental seguir les directrius que ens marquen els experts en sanitat. Uh-huh. Per exemple, també l'ús de zones comunes que hi ha en algunes zones residencials com gimnasos, piscines, saunes, jardins, bancs, tots aquests espais de moment estan tancats, no es pot fer ús d'ells. Sí, des del Col·legi d'Administradors hem pres la determinació de que aquests espais no es poden utilitzar. Aquesta és una interpretació restrictiva de la norma, però creiem que haguem de preservar la salut pública. I no podíem preveure quin ús anaven a fer dels espais els veïns. Entonces, per a garantir la preservació de l'espai que tenim entre les persones, vam prendre la determinació de que les zones comuns, terrats, jardins, gimnàs, sauna, pàdel, tennis, deuen estar tancats. Mm-hmm. Un altre espai en el que els veïns doncs, solem coincidir, evidentment, i és un espai molt reduït, és l'ascensor. No s'ha d'utilitzar a menys que no siga necessari i, sobretot, a l'hora de premer el botó, no fer-ho amb el dit si està desprotegit. Sí, la recomanació nostra és no utilitzar-lo i si s'utilitza una persona en cada viatge. I prendre les mesures a l'hora d'obrir, tancar la porta, posar els botons, etcètera, etcètera. Uh-huh. Altre assumpte important, quan i com s'ha de fer la neteja de les zones comunes? Val, això és molt important i m'agradaria reivindicar la tasca que estan fent porters, conserges, empleats de neteja, empleats d'empreses de neteja, que estan al peu del canó. Són gent que tenen les instruccions de desinfectar i higienitzar les zones comuns, passamans, manivelles, ascensors, pulsadors, tots els dies a primera hora. De fet, és una tasca que s'ha prioritzat. Mm. Estem prioritzant aquestes tasques front al manteniment de la piscina, del jardí o la neteja dels cristals de l'escala. Creiem que aquest és el punt important que necessitem
de l'esforç d'aquestes persones i, no sé, jo hem prioritzat així. Els criteris que hem marcat són aquests. És totalment comprensible i crec que és un encert. Més enllà d'aquestes mesures importants, també, senyor Escrivà, des que començara aquest estat d'alarma, s'han hagut de modificar doncs altres coses que estaven pendents, com per exemple aquest canvi de la freqüència de la senyal de televisió digital terrestre. Estaven les comunitats de veïns ja preparant-se per a aquesta novetat i de moment això queda en suspens, no? Sí, queda en suspens. Continua treballant-se. El que no va fer és la desconnexió de l'anterior freqüència per connectar-se a la nova freqüència, perquè s'entén que si ja anaven ajustats de temps per a tots els ajustos que es tenen que fer en les cabeceres de totes les comunitats de propietaris, això encara anava allargant més. I, per altra banda, per a garantir que tot el món, en la situació en què estem, que estem demanant que deguem de quedar-nos en casa, que tot el món tingui la senyal de televisió a la seva disposició. Entonces, això és algo que s'ha suspès, es donarà més plaç per fer el canvi de freqüència i estan les comunitats de propietaris ho portarem a terme. Clar. Evidentment, les juntes generals ordinàries i extraordinàries durant aquest temps d'estat d'alarma tampoc van a celebrar-se. Sí. Des del Col·legi d'Administradors hem suspès, hem donat ordre a tots els companys que suspenguin les reunions i les assemblees de les comunitats de propietaris i, de moment, no es poden celebrar fins que es puguin fer en garanties de seguretat. Senyor Escrivà, ja per últim, volia preguntar-li sobre una iniciativa que han pres vostès des del Col·legi d'Administradors de Finques de València i Castelló. En el cas concret de la Safor i de Gandia, s'han posat vostès en contacte amb l'Ajuntament de Gandia per poder col·laborar de forma estreta i per portar a cap iniciatives doncs, que poden semblar senzilles però en aquests moments molt importants, com per exemple doncs, tirar una mà a aquell veí o veïna més major que està soles, que necessita ajuda. Contem-nos un poc aquesta iniciativa de la mà de l'Ajuntament. Pues molt interessant. Al principi del confinament ens vam ficar en contacte amb l'Ajuntament de Gandia posant-nos a la seva disposició i prompte ens han cridat des de la regidoria de Sanitat. Ens han plantejat una iniciativa en la que es tracta d'ajudar a la gent més gran que viu en les comunitats de propietaris que puguen necessitar que al baixar la basura, passejar el gos o simplement xerrar amb algú, que cal pensar que n'hi ha molta gent major que viu a soles. I aquestes tasques, en la situació en la que estem, i són un grup d'alt risc, pues crec que no costava res i ens hem posat mans a la feina. Dir-vos en primícia que això naix en Gandia, ho hem traslladat al Col·legi d'Administradors en València i ja n'hi ha ajuntaments com Villarreal o Tavernes Blanques que volen copiar-se. O sigui, els pareix una iniciativa molt interessant que simplement els administradors l'únic que han de fer és posar en contacte a dos veïns. O sigui, és a dir... Molt bé, doncs Joan Escrivà, delegat en la Safor del Col·legi d'Administradors de Finques de València i Castelló. Moltíssimes gràcies per atendre'ns i ojalà, com estem dient a tots, tot torni a la normalitat el més aviat possible. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja sabem vostès que en el test de magazine durant aquests dies, així a Telesafor, volem recuperar testimonis per veure què és la situació que està vivint-se en diferents llocs i sempre està molt bé, és molt positiu allò de donar testimonis com a primera experiència en aquesta situació i com es viu, sobretot, com s'ha de viure, és a dir, complir les normes i sobretot sempre la mesura del que sigui possible mantenir aquest confinament. I és el cas de la persona en la qual anem a parlar ara a través de videoconferència que treballa des de sa casa. Ell és periodista. Nacho Álvaro, buenas tardes. Què tal? Buenas tardes, Daniel.
Bueno, digamos, hemos de decir que trabajas, vives en Madrid, eres periodista, actualmente estás en Radio Nacional de España, Radio 3, pero tú has estado aquí trabajando en Gandía, incluso en esta casa, en el grupo Radio Gandía. Te une muchas amistades aquí a Gandía, a la SAFOR. De hecho, tú, tu lugar de veraneo siempre ha sido Daimuth, aunque hace una temporada que no vienes. Supongo que gente muy preocupada, ¿no?, de cómo lo estás viviendo ahí en Madrid. ¿Mantienes ese contacto? Mira, lo que estamos viviendo, yo creo que ya sea en Madrid o en cualquier ciudad, está siendo, resultando bastante extraño y desde luego no lo vamos a olvidar. Es cierto que a lo mejor esta circunstancia está provocando precisamente ese mayor contacto con amigos, con colegas, con los que no teníamos demasiado contacto en un momento dado, lo estamos fomentando, sí. Y es el caso, por ejemplo, de amigos de Gandía, amigos de Daimuth, y la verdad es que todos coincidimos en esa rareza, ¿no?, que estamos viviendo estos días. Yo en Madrid vivo con mi mujer en un piso que da una avenida bastante ancha y es muy impactante asomarte prácticamente a cualquier hora del día y ver que apenas hay tráfico, muy pocos viandantes, aunque también sorprende que en algún momento te encuentres a alguien que va solo, sin carritos de la compra o sin un perro o algo que justifique, entre comillas, esa salida. Pero ya te digo, está siendo muy raro, pero al mismo tiempo podemos sacar bastantes aspectos positivos, como es, por ejemplo, retomar esas amistades que quedan, sí, un poco en la distancia. Claro, es el momento ahora de aprovechar y hacer esas cosas olvidadas o que por falta de tiempo, por el ritmo de trabajo del día a día, siempre dejábamos aparcadas. Porque tú ahora estás en casa, como vemos. Tú guardas ese confinamiento domiciliario, trabajas desde casa. Hemos dicho que trabajas en Radio 3, de Radio Nacional de España. ¿Trabajas desde casa? ¿Desde cuándo? ¿Y cómo se ha ido gestionando esta actividad laboral? Pues mira, cuando se decretó el estado de alarma el sábado pasado, ahí ya fue cuando nosotros hemos comenzado a quedarnos en casa en todo momento. Estamos haciendo una programación alternativa en Radio 3. Eso supone que todos nosotros, desde nuestras casas, tenemos que ir elaborando una serie de contenidos que, dadas nuestras herramientas de trabajo, en este caso la música, y también, pues, algunas ventajas tecnológicas, entre comillas, que sí, nos pueden facilitar el trabajo, lo podemos realizar desde nuestros salones. Y ya te digo, lo que estamos haciendo es estar en casa las 24 horas del día. Sí es cierto que eso es al menos en la parte que corresponde a programas. En el caso de informativos, tenemos diferentes compañeros que sí tienen que estar en la redacción por meras cuestiones técnicas, por meras cuestiones de herramientas de trabajo, pero en todo momento manteniendo y respetando todas las normas que desde las diferentes instituciones nos están recomendando y nos están anunciando. Claro, porque sobre todo en ciudades como la capital de España, Madrid, Nacho, hay que ser muy respetuoso con esas medidas, sobre todo al principio cuando había un cierto desconocimiento. Claro, esas aglomeraciones en los transportes públicos, en espacios abiertos, masificados, situaciones muy, muy peligrosas que ahora no pueden darse porque la gente está confinada en casa. Efectivamente. De hecho, si te fijas, por ejemplo, en los autobuses, vas a ver que la gran mayoría de ellos están vacíos. Siguen circulando, siguen prestando ese servicio, pero hay muy pocos ciudadanos que los estén utilizando. El metro no podría decirte. El metro, como no salimos de casa, no puedo darte una opinión, no puedo darte ningún dato concreto sobre el uso del metropolitano, del suburbano, sí, pero sí es cierto que al menos en cuestión de autobuses, la mayoría de ellos van muy vacíos, por no decir únicamente con el conductor. ¿Y salir a comprar lo mínimo, Nacho? Lo mínimo y aprovechar para hacer compras, pues, lo más copiosas posibles, lo más grandes posibles, para precisamente evitar tener que salir al poco tiempo. O sea, yo creo que no hemos tenido la despensa tan llena como estos días, sinceramente. No sé, ya por último, Nacho, lanzar algún mensaje, aprovechar que tienes ahora pues este hilo directo con tus amistades, aunque ya has dicho que estás en contacto, retomando ese contacto ahora, sobre todo lanzar un mensaje de esa responsabilidad social, que hemos de decir, cada vez estamos conociendo más casos aquí en la SAFOR de, sí, que han dado positivo por el COVID-19, que resulta que son
madrileños, de esos que vinieron de forma inconsciente cuando ya se había decretado el confinamiento domiciliario, vinieron aquí de vacaciones y están dando ahora positivo. Sobre todo hay que insistir en esa responsabilidad social de, por favor, quédate en casa. Esa ha sido la mayor irresponsabilidad que se ha podido cometer estos días, considerar la cuarentena como, lo que bien has dicho, una especie de vacaciones. Cuando me enteré de que en la zona de Gandía, en las diferentes, en toda la comarca de la Safor, sí, se habían ido dando casos que además venían importados desde Madrid, yo me llevaba las manos a la cabeza. Nosotros tenemos casa en Daimuz y te aseguro, Daniel, que en ningún momento se nos ha ocurrido irnos allí para intentar pasar el confinamiento de otro modo. O sea, si en todo momento nos están pidiendo que nos quedemos en casa, es que es tan fácil como estar en tu salón. Los medios de comunicación, sí, los diferentes ámbitos de la cultura, ya sea en forma de discos, ya sea en forma de libros, están también para ayudarnos a llevarlo de la mejor manera posible, para entretenernos. Entonces, yo no entiendo cómo hay personas que pueden tener la gran iluminación de irse a otra ciudad para pasar estos días. En cualquier caso, aprovechando lo que decías de un mensaje, pues efectivamente, sobre todo responsabilidad, solidaridad, pensar en todos nosotros y tan fácil como quedarse en casa. Es que no veo más complicaciones a algo tan sencillo y tan directo que nos están repitiendo una y otra vez y que estamos viendo que no se cumple. Hay vídeos donde la policía y datos donde la policía está teniendo que multar a ciudadanos que van a por una cerveza. Señores, vamos a tener dos dedos de frente. Simplemente eso. Sí. Dos dedos o con uno y medio sobraría, la verdad, es que el sentido común es de cajón. Nacho Álvaro, compañero periodista, muchas gracias. Un saludo de compañeros que tienes aquí en esta casa, que no te olvidan. Un fuerte abrazo y a cuidarse. Igualmente, un fuerte abrazo a todo el equipo de Telesafor, que guardo recuerdos magníficos de aquel verano que pasé con todos vosotros, y lo mismo, cuidaos mucho y que nos veamos lo antes posible. Nos quedan muchos veranos por delante. Gracias, Nacho. Sí, señor. Un abrazo. Hasta luego. Donaltes, poseme el punto de seguir, Tara, porque ya saben, algo importante en mensaje, este mi insistente Tara en Nacho Álvaro, es yo en quede a casa, yo me quedo en casa, pero ojo, que yo me quedo en casa, pero Telesafor me saca de casa. Yo me quedo en casa, pero Telesafor te saca. ¿Quieres salir en la tele? Ahora tienes la mejor oportunidad para hacerlo. Grábate en casa. Cuéntanos cómo estás pasando este confinamiento. Y mándanoslo al WhatsApp 636-724366. Una forma divertida de aprender y entretenerte. Cuéntanos tus trucos para pasarlo genial de una forma diferente. Recetas de cocina, juegos, ejercicios e incluso anécdotas solo o en familia. Seas de donde seas, en toda la comarca de la Safor queremos sacarte de casa y ponerte en la tele. Recuerda, mándanos tu vídeo al WhatsApp 636-724366. Yo me quedo en casa y Telesafor te saca. La televisión de Gandía y comarca y por streaming en telesafor.com. Quédate, quédate en casa, no saca muchacha, hay un virus. Primer concurso internacional de Fideuá, pero importante, desde casa. Ya saben, es una nueva iniciativa de la Asociación Cultural Gastronómica Fideuá de Gandía que ha organizado este primer concurso internacional para elaborar la mejor fideuá desde casa. Una iniciativa más de les moltes que hi ha para hacer un poco más agradable y ocupar ese temps de confinamiento a casa, que hem de respectar totes i tots. I en parlar de Fideuá de Gandia, qui millor per a contar-nos que el president de l'Associació Cultural Gastronòmica Fideuá de Gandia, Avelino Alfaro. Avelino, bona vesprada. Bona vesprada. Avelino, un plaer parlar amb tu. Bueno, hem de dir, a través de videoconferència, perquè tu el quedes a casa, estàs sent a casa, veritat? A veure, sí, totalment. Dani, en principi, jo sempre ho dic, de que això, les persones a nivell social, les persones d'allà dels països nòrdics, Escòcia, Dinamarca, Suècia, Islàndia, aquestes persones normalment tenen una mentalitat que és diferent a la nostra. Sí. Entonces, aquestes persones, dius de 3 mesos, i estan allí perquè ja és la seva cultura i és la seva forma de viure.
el nostre territori, la nostra gent, la nostra cultura és diferent. Per què? Perquè ja no s'acaba a casa en la porta, sinó que eixes de casa i part del carrer és nostre. I tot el carrer està allà. Entonces és difícil i és dur. Però sí que ho has dit i és de veres. N'hi ha que mentalitzar-se, n'hi ha que afrontar la situació, n'hi ha que fer les coses, perquè ja no és la nostra vida soles. És la vida d'aixes persones que estan en primera línia, que vos tenen que atendre si agarrem el virus. I tu vas presentar a aquestes persones de la UCI, a aquest metge de la UCI, que ho va presentar molt bé. El no dormir a la dona, no poder estar a la família. Ixa és la nostra responsabilitat. Entonces, d'alguna manera, estar en casa és lo important i per això el concurs de la Fideuà de Gandia, fer-lo perquè la gent li siga més llevadero i que ho porti millor. Clar, en aquest cas també hem de dir que hi ha premi, ara després direm qui són els premis. Clar, aquest concurs durarà mentre duri la quarantena, el confinament a casa per aquesta pandèmia del coronavirus, però així es valora, sobretot, que els ingredients siguin els originals, ni més ni menys. I com es valora? Perquè què és la que millor aspecte tinga? A veure, és difícil, perquè la forma virtual, jo sempre ho he dit, és molt bonica per a poder visitar qualsevol lloc des de ta casa, però a l'hora de poder sentir els aromes, a l'hora de poder sentir els gustos d'un plat gastronòmic, és diferent. Sí que és de veres que n'hi ha una experiència de veure moltíssims concursos, de veure moltíssimes fotos, de veure moltíssimes imatges, que ens diu d'alguna manera si porta aquests ingredients. Al principi el fideu, aquest fideu compacte, aquest fideu del número 4 que tots sabem, que suposa el peix, que tu saps per la textura d'aquest peix que tu veus en la foto, saps quina classe de peix és, el marisc té menys importància, però saps quin és el marisc, i per suposa aquelles coses que no diu la receta oficial que hem de posar i la gent posa. Com pugui ser uns mejillons, com pugui ser berberechos, com pugui ser qualsevol altre tipus de coses que no les porto. I a partir d'ahí, pues, per supost, el color, per supost, veureu... I això sí que ens marca i ens diu si ja fideuà és de Gandia i està feta en arregla el que nosaltres volem. Bueno, per tant, que quede ben clar que tu i la gent que t'envolta sou experts en fideuà de Gandia, en tot el que suposa, i que no vos poden donar gato por liebre, com diem, no? Que vosaltres teniu bon ull per a saber que està ben fet. No vos la poden clavar, com diem. Correcte, és dir, nosaltres ahir no posarem com en un concurs gastronòmic que tenim del concurs de la fideuà de Gandia per el que són els professionals, però que sí, d'alguna manera mantindrem per lo menos aquesta pauta de que siga una fideuà de Gandia com correspon. Bueno, hem de dir que qui vulgui participar ha d'estar pendents de les xarxes socials de l'associació de Fideuà de Gandia en Facebook i en Instagram és @fideuadegandia i han de penjar aquesta foto de la fideuà de en casa en aquests perfils de Facebook i d'Instagram i la publicació ha d'incloure els hashtags Fideuà en casa i Fideuà de Gandia. Però, a més, han de respondre a dos preguntes per a participar. Una és, com se llamava la barca donde se cocinó la primera fideuà? És fàcil, no anem a donar la resposta. Correcte. I la segona, Belino, és, ¿cuáles son los ingredientes originales de la fideuà de Gandia? També és molt fàcil averiguar-ho. I els premis, Belino? Els premis. És un fin de setmana, que cap de setmana en la platja de Gandia, en l'hotel Bairem, una masterclass que farem en companyia dels guanyadors en el que és la gastrocasa, que sempre, i ahir aprofitant que aquestes persones venen i han guanyat i estan fent eixa fideuà de Gandia com correspon, pues fer-los una degustació de lo que és la cervesa artesanal terrània, que és d'ací del nostre territori, i aprofitar en ells per fer-se un bon vermut, estar en ells, i després, per la vesprà, com correspon, pues fer una volteta en el barco per davant de la platja de Gandia, perquè s'emporten un record de lo que és la platja bonica, lo que és la nostra platja i lo que és la nostra gastronomia. Sí. En definitiva, eixir del túnel, que la gent sàpiga que la platja de Gandia és per disfrutar-la una altra vegada, que això no s'acaba, que això és un mal somni i que lo bonico després vindrà quan s'acabi tot, que és el més important. Avelino, per cert, ara recordarem quins són els hashtags que tenen que posar i on poden estar tota la informació en les xarxes socials, ara ho recordarem, però el tema del concurs en si original que està previst d'ací uns mesos, de moment està en l'aire, Avelino? Sí, a veure, ho teníem molt avançat, tenien molts dels concursants que ja tenien, que les persones ja ho tenien clar i tenien que vindre i estaven clar. Teníem el tema del jurat, teníem el tema dels patrocinadors, col·laboradors,
És a dir, ho tenien molt, molt avançat, però no han tingut més remei, com és lògic, i és normal que deixeu-lo aparcat. Ho han deixat aparcat allà, vol dir-se de que a l'hora de posposar-lo, es posposarem si pertoca, però estem ahí, Dani. És a dir, este concurs no pot acabar-se, este concurs deu de continuar i ho farem, però ante tot ens hem de veure a la seguretat i que realment, si no n'hi ha concursants, este concurs no val la pena. És a dir, clar, no cap tipus de coses. Clar, perquè a més estem parlant d'un concurs internacional que rebeu a molts participants d'altres països, fins i tot d'altres continents, i clar, això suposa desplaçaments que de moment són impossibles de fer, i això, evidentment, trastoca tota l'activitat, el gestionar este concurs. Totalment, Dani. És a dir, i al final tenim que pensar en les persones, tenim que pensar en la seguretat, tenim que pensar en tot això i posteriorment, per supost que tenim una junta directiva que estic superorgullós per les seues idees i les seues maneres i com ho actua i estic totalment segur de que reactivarem tot i continuarem tot per tindre un èxit, que la Fideuà de Gandia sigui un referent en la gastronomia de Gandia. No tenim dubte que tu i tot el teu equip de primera mà sabeu treballar per a fer i per a refer, reestructurar, en este cas, este tan prestigiós concurs internacional Fideuà de Gandia. Anem a recordar com es deia el nom de la barca on es va cuinar la primera Fideuà de Gandia i, segona pregunta, quins són els ingredients originals de la Fideuà de Gandia en nom i cognom? Aquestes són les dues preguntes que ens obri la porta per a participar en este concurs internacional Fideuà de Gandia des de casa. Tota la informació, i per a saber com, anem a recordar-ho, en Facebook Fideuà de Gandia i en Instagram en el perfil @ Fideuà de Gandia. És molt, molt fàcil. Avelino Alfaro, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona per aquesta iniciativa i ja esperem que tota la gent es posi mans a l'obra, mans a la cuina per a fer aquesta millor fideuà de Gandia en els ingredients originals i que tingui el millor aspecte possible. Jo m'agradaria des d'ací i dir a la gent en una iniciativa també, la fideuà de Gandia sempre aquelles coses les complís. N'hi ha un projecte per a que tot el món es quedi en casa, que tot el món ara complisca. Però quan fem una fideuà de Gandia no la fem per una persona ni per dues persones, la fem sempre per la família, la fem pels amics. Vale, pues mire, quan s'acabe tot això, jo em compromet en la meva associació de poder fer algo especial per a totes les famílies, per a tots els amics de la fideuà de Gandia, com a plat de fideuà de Gandia, i fer un dia especial per a poder ajuntar-nos i poder fer aquest tipus de coses. Pues ja saps, vais apuntat els noms de tot l'equip de Grupo Radio Gandia, que estem allà a primera fila, i si fa falta tirar-te una mà per a cuinar la fideuà, van les teves ordres, ahí també que estem. Ho farem de tots, Dani, per suport. Moltíssimes gràcies. Avelino, una forta abraçada i cuideu-se, val? Igualment. Vinga. Adeu, Avelino. Nosaltres ja veu en pues, concurs internacional Fideuà de Gandia des de casa. Podem participar totes i tots seguint les ordres i seguint a l'associació que té aquests perfils en Facebook i en Instagram, Fideuà de Gandia. I ahí està tota l'explicació de com participar en este comboi de la Fideuà de Gandia. Ja estem en els últims minuts del programa del magazín d'avui, ací a Telesafor. I avui, un dia més, ens acomiadem amb música. Música tradicional, música del so de la dolçaina, de la mà d'un jove que és de Castelló de Rugat, però viu a Gandia, concretament al carrer Ciutat de la Vall. Ell és Vicent Barber Nadal. Aquest és el nom del seu perfil en Facebook, on penja cada dia les seues actuacions amb la dolçaina en el seu propi balcó. Així és que els diem fins la pròxima setmana al so de la dolçaina amb Vicent Barber, que la setmana que ve l'entrevistarem, si no passa res, el dilluns. Però ahí està, la seua música. Que passen un bon cap de setmana i moltes, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos cada dia així, en Telesafor.
aprofitarem i tocarem la de missa també. Cuando tomes la fruta del banano, aprenderás eso tú. Sí, gracias, Balú. Lo más vital en esta vida lo tendrás. Ay, por favor. Te llegará.